dia des del confinament de l'escola a l'Empordà. Hi ha 5 ampolles a dalt de la paret, hi ha 5 ampolles a dalt de la paret, però si una ampolla caigués per mala sort, hi haurien 4 ampolles a dalt de la paret, 4 ampolles a dalt de la paret, i si una ampolla caigués per mala sort, hi haurien 3 ampolles a dalt de la paret, 3 ampolles a dalt de la paret, i si una ampolla caigués per mala sort, hi haurien 2 ampolles a dalt de la paret, 2 ampolles a dalt de la paret, i si una ampolla caigués per mala sort, no hi hauria cap ampolla a dalt de la paret, no hi ha cap ampolla a dalt de la paret,